Hola, què tal? Molt bona nit. L'artista Maria Dolors Duocastella mor avui a l'edat de 87 anys. La Suri va patir dimecres un vessament cerebral que la va deixar en coma. El seu enterrament es farà aquest divendres a les 5 de la tarda. Us ho expliquem de seguida abans d'altres titulars de la jornada. La plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa celebra 4 anys. És la segona delegació més antiga de Catalunya. El moviment ha situat el drama dels desnonaments a l'agenda política amb el suport de l'opinió pública. Creix el nombre de consultes a l'oficina jove per treballar a l'estranger. La Casa Bauman ha atès en el que portem d'any 252 consultes sobre mobilitat internacional, gairebé les mateixes que en tot el 2013. Vallesos ha rebut el premi com a millor revista de la primera nit de la premsa en català. El jurat ha valorat la tasca d'oferir una informació de qualitat i a la recuperació de la memòria històrica i el patrimoni. El Club Natació Terrassa s'ha proclamat subcampió de Lliga. Els agarencs han fet un gran partit en el tercer partit de la final del play-off contra l'Atlètic Barceloneta, però han acabat perdent per 3-6. Els vigents campions no han donat opció a la sorpresa i han sumat el seu novè títol consecutiu. Als esports ampliarem la crònica d'aquest partit en un dijous on l'actualitat passa també pel món del futbol. Ja queda menys per al partit contra el Linares. El Terrassa s'està preparant a consciència per capgirar l'eliminatòria i per això s'està entrenant en gespa natural, superfície que els de Miqui Garrillo es trobaran al municipal de Linarejos. Mentre els agarencs busquen passar ronda en el playoff, l'Escola Futbol Bonaire afronta aquest proper cap de setmana la primera eliminatòria de la Copa Catalunya Femenina. Maria Dolors Duocastella ens ha deixat aquest dijous, coneguda com la Suri, per la seva intensa relació amb el també artista Floreal Soriguera. Ha estat durant dècades una gran dinamitzadora cultural de la ciutat. L'últim comiat es farà divendres a les 5 de la tarda a la sala multiconfessional del cementiri de Terrassa. Aquest dijous ha mort als 87 anys Maria Dolors Duocastella, polifacètica artista i dinamitzadora de la cultura i l'associacionisme terrassenc, coneguda popularment com la Suri, per la seva llarga vida compartida amb el també pintor Floreal Soriguera. Duocastella va patir un vessament cerebral que la va deixar en coma fins als últims moments. Després de més de 70 anys dedicada al teatre, a la poesia i a la pintura, l'Ajuntament li va atorgar junt amb el seu marit la Medalla d'Honor de la ciutat el 1995. També va ser capgròs de l'any 2005, una figura que des de fa 9 anys sempre acompanya la Festa Major. L'Ajuntament ha expressat el seu condol per la pèrdua d'una terrassenca que ha contribuït a fer una ciutat millor. Bé, avui és un dia molt trist per la ciutat. Ens ha deixat una gran persona, una gran dona, una persona doncs, que ha sigut clau en la història cultural i de les arts a la ciutat de l'últim mig segle, i és evident doncs, que la trobarem a faltar. És una dona doncs, que molt empenta, una dona sempre més avançada respecte als temps que corrien, i és evident doncs, que ha contribuït a que avui tinguem la ciutat que tenim, una ciutat participativa, una ciutat viva, una ciutat culta, una ciutat dinàmica. Evidentment doncs, farien falta moltes persones amb la vitalitat i amb l'energia com ella, i és evident doncs, que és una gran pèrdua per la ciutat i la trobarem a faltar. Nascuda a Manresa l'any 1926, va arribar a Terrassa el 1940, on va començar a treballar al teatre, al radioteatre i en recitals de poesia, mentre treballava al tèxtil i estudiava infermeria. Va fer de model a l'Escola d'Arts i Oficis, on va conèixer Floreal Soriguera, amb qui es va casar el 1958. Als anys 70 va participar en reconegudes pel·lícules i als 80 en diverses sèries de televisió. La Suri ha estat un referent associatiu, solidari i cultural per Terrassa al llarg de 4 dècades, participant junt amb el seu marit i també en solitari en associacions i esdeveniments culturals de tot tipus, amb l'objectiu de popularitzar l'art i la cultura local i universal. Tot i l'edat avançada i alguns problemes de salut, Dolors Duocastella va mantenir l'activitat, participant en projectes teatrals i de formació, com ara el programa per acostar l'art contemporani als alumnes de les escoles bressol. La plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa celebra 4 anys de vida. Aquesta és la segona més antiga de tot l'estat espanyol. Des del 2010 han aconseguit aturar 200 desnonaments i que els bancs donessin 200 dacions. Per celebrar aquest quart aniversari han organitzat un concert solidari aquest diumenge.
El 21 de maig de 2010, la plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa celebrava la primera assemblea. És el segon grup més antic de Catalunya després de Barcelona i un dels primers també a nivell de tot l'Estat. 150 reunions setmanals després, més de 200 dacions aconseguides, prop de 200 desnonaments aturats i més de 100 persones reallotjades, els seus membres creuen que han guanyat moltes batalles. La principal victòria, però, és la de l'opinió pública. Avui dia tothom sap de què estem parlant, tothom sap que això és una vulneració d'un dret essencial i tothom sap qui són els responsables i tothom sap que necessitem canviar-ho. Aquesta és la petita gran aportació de la PAC. Aquest moviment ciutadà s'ha convertit en un referent, assenyalant la vulneració al dret a l'habitatge en la llei hipotecària espanyola. Malgrat la recollida de signatures i la ILP, les recomanacions europees i les sentències històriques de jutges, el govern central no atura els desnonaments i no concedeix la dació en pagament. El Partit Popular governa a favor dels bancs i governa contra la gent. A nivell local, l'Ajuntament de Terrassa ha estat el primer en sancionar els bancs amb pisos buits. Però la plataforma també ha assenyalat la falta de democràcia real, les portes giratòries entre la política i els poders econòmics, i ha aconseguit que es protegeixi el dret a protestar de forma pacífica. Per això diuen que fins i tot després d'aconseguir el dret real a una segona oportunitat, la PA tindrà motius per a la lluita. Perquè uns i altres ens ajudem a moltes coses, ja no dintre de la PA, també fora. Fas un vincul amb tota la gent, és una família, i això t'aporta molt. Aquesta experiència d'apoderament de moltes persones que s'han organitzat per defensar els seus drets s'ha estès a altres àmbits, com la defensa de la sanitat i l'escola pública, els jubilats o els aturats. El proper diumenge 25 de maig han organitzat un concert solidari per celebrar el quart aniversari. Serà al carrer Tàrrega 111. Nou suplement de crèdit per a Somatessa, la Societat Municipal d'Habitatge de Terrassa. És de 900.000 euros. L'Ajuntament no ha acceptat el refinançament d'un crèdit de 9 milions amb el BBVA per considerar que les noves condicions són un greuge. L'equip de govern demanarà al ple l'autorització per signar una operació de refinançament de la Societat Municipal d'Habitatge i, com a conseqüència, sol·licitarà l'aprovació d'un expedient de suplement de crèdit del pressupost de 2014. Aquesta operació es deriva de la negociació del deute que el consistori té amb el BBVA, el principal creditor. Els acords aconseguits suposen l'establiment de 3 anys de carència en les amortitzacions d'11 crèdits per un valor de 32 milions d'euros. D'altra banda, hi ha un altre crèdit contret amb aquest banc de 9 milions d'euros. En aquest cas, s'havia previst en el pressupost que es refinançaria, però el BBVA proposa ara modificar unes condicions que ja no són favorables per al consistori. Per tant, no accepten la renegociació d'aquest crèdit, que en els nous termes que proposa el banc costaria a la ciutat 1 milió d'euros. Com ho havíem previst que tindrien la carència, no s'havia inclòs en el pressupost de l'aportació a Habitatge aquesta quantitat. Per tant, hem d'aprovar un suplement de crèdit per cobrir això per valor de 917.000 euros per pagar, doncs, evidentment, l'amortització d'aquest crèdit que finalment no ho han aconseguit. Aquests diners sortiran de romanents de liquidació d'obres de 2013. L'Ajuntament destinarà a Somatessa aquest 2014 prop de 4 milions d'euros. El 50% es destinarà a l'amortització de crèdits. L'altre 50% ha de compensar les polítiques socials que se li encarreguen, la gestió de les incidències a través de l'Oficina Municipal d'Habitatge i el lloguer social. Actualment el deute de Somatessa és de 80 milions d'euros. Una part correspon a les inversions fetes en terrenys urbanitzables per la construcció futura de 3.600 pisos d'habitatge social. L'altra a la construcció de 976 habitatges de propietat, la majoria al barri de Torressana. Els protocols de la Fira Modernista de Terrassa es tractaran en el ple municipal del mes de maig. Una comissió ha coordinat el treball previ de redacció d'aquest document d'actuació, molt semblant al que ja té la Festa Major. La Fira Modernista de Terrassa ja té protocols. La seva aprovació haurà de passar per ple aquest mateix mes. Una comissió ha coordinat el treball previ de redacció d'aquest document d'actuació, molt semblant al que ja té la Festa Major de la ciutat i que documenta allò que s'ha fet fins ara i servirà de patró de les properes edicions. Cada vegada més, la Fira Modernista acumula importància i prestigi, fet pel qual s'ha redactat un protocol d'actuació per facilitar el desenvolupament de la festa, atès les dimensions que ha adquirit. El document pretén preservar el disseny, l'ambientació i els continguts bàsics de la
fira, a més de coordinar les activitats i donar suport a les entitats participants. D'altra banda, l'equip de govern portarà al ple del mes de maig dos temes més de l'àrea de promoció econòmica. El primer és un canvi formal per les modificacions en el nom del Consorci Fira de Terrassa per l'actual recinte firal, després que l'Ajuntament n'assumís la gestió. D'aquesta manera quedarà recollit a la Federació de Fires de Catalunya. El segon tema, que s'ha de sotmetre a aprovació la propera setmana, té a veure amb un conveni de col·laboració de l'Ajuntament amb l'Associació d'Empreses Innovadores Tèxtils, que ha passat a estar presidida pel Centre Tecnològic Leitat. Per vincular-hi el Parc Orbital 40, el lloc de foment serà el mateix consistori qui s'encarregarà de la vinculació. La Generalitat està estudiant aplicar un nou impost a les zones blaves per lluitar contra la contaminació. L'impost es podria incloure en la propera llei d'acompanyament de pressupostos. L'impost es podria incloure en la propera llei d'acompanyament de pressupostos. Encara se n'han de definir els detalls, però es pagarien aparcar a una zona blava o verda dels municipis amb problemes de qualitat de l'aire. Així ho estableix el Pla contra la contaminació atmosfèrica, encara en tramitació. La recaptació ha de servir perquè els ajuntaments implantin descomptes als cotxes més ecològics a l'hora d'aparcar. Aquí hi ha diferents models, hi ha models molt més ambiciosos, models molt més senzills, no? Nosaltres d'entrada apostem per un model senzill, perquè un model ambiciós, que és el que necessitem, també requereix molt més temps. I aquí s'han de començar a donar senyals ràpides, no? La mesura ha estat qualificada de primer pas, però mancat d'ambició pels membres del comitè d'experts que han analitzat el pla. Consideren que el que caldria fer és implantar zones on els vehicles més contaminants no poguessin entrar, com ja es fa a moltes ciutats europees. Però les altres mesures són addicionals. Llavors, aquestes mesures de cobrar per al peatge o de reduir el cost o d'incrementar el cost que de l'aparcament que ja existeixen a Madrid, en el pla que es va aprovar fa 2 anys, pues són les mesures complementàries, però la que trobo jo a faltar és la principal, que és aquesta, la de prohibir l'entrada dels cotxes més contaminants. 9 municipis de l'àrea de Barcelona van registrar l'any passat nivells de 2 contaminants, diòxid de nitrogen i partícules, superiors als marcats per la legislació. Davant la creixent demanda de joves que busquen informació per saber a quins països poden anar a treballar, l'Oficina Jove de la Casa Bauman ha organitzat una xerrada d'orientació per a aquells que volen emigrar a l'estranger. La Casa Bauman ha atès en el que portem d'any 252 consultes sobre mobilitat internacional. Són persones que s'han desplaçat a l'Oficina Jove per informar-se sobre què han de fer per marxar a treballar o estudiar fora de l'Estat espanyol. A Catalunya la taxa d'atur és del 37% entre els de 16 i 29 anys i en el cas dels 16 als 24 frega el 50%. Davant d'aquesta situació de desesperació en molts casos, ha anat creixent la idea de marxar fora a provar sort. En tot l'any passat, la Casa Bauman va atendre per mobilitat internacional 271 consultes. Si segueix el ritme d'aquest any, a finals del 2014 s'hauran més que doblat les consultes del 2013. De gener a abril, l'increment ha estat del 60%. Per orientar els joves en atur que volen fer el pas i marxar fora a treballar, la Casa Bauman ha ofert aquest dimecres una xerrada informativa. Ha anat a càrrec de Nexes, una associació juvenil amb seu a Barcelona que defensa l'aprenentatge intercultural. De manera generalitzada, se'ls ha explicat com saber la demanda laboral per països i sectors, quines beques poden sol·licitar i altres consells pràctics. Aquestes xerrades s'estan fent perquè ens trobem a l'Oficina Jove molta demanda de temes de treball. Vale? I està claríssim que havíem valorat que potser el tema del treball a l'estranger justament perquè hi ha molta gent que ens demana per temes de mobilitat, per marxar a l'estranger senzillament per temes de treball o per temes d'estudis. Venen a informar-se i a tantear el terreno, per dir-ho d'alguna manera. Que marxi algú, home, hi ha gent jove que està disposada a marxar, això segur. I és possible que algú de les persones que vingui que tingui idea de marxar. Aquesta és la segona xerrada de les 4 gratuïtes que la Casa Bauman ha organitzat aquest mes de maig sobre temes laborals. La primera va ser sobre els oficis de bomber i agent forestal. La setmana que ve es faran 2 xerrades taller per orientar els joves a trobar feines per l'estiu, especialment en el sector serveis. La regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares, ha lliurat avui els diplomes de la darrera edició del curs de coneixement de l'entorn. El curs està adreçat a persones nouvingudes a la ciutat de Terrassa, majors de 16 anys, i té com a finalitat oferir-los eines perquè puguin conèixer la ciutat i els recursos que ofereix a la ciutadania. L'acte ha tingut lloc al Saló de Sessions de l'Ajuntament. No te pones? Yo no. ¿No?
Demà a mitjanit finalitzarà la campanya electoral per a les eleccions europees d'aquest diumenge. Els partits polítics continuen fent actes de campanya per divulgar entre els ciutadans el seu programa electoral. Ho repassem tot seguit. Convergència i Unió creu que ha arribat l'hora de defensar l'Europa de les persones i no l'Europa dels mercats i dels interessos econòmics com fins ara. Així ho ha dit el senador nacionalista Josep Lluís Cleries en una xerrada sobre l'Europa social que ha fet aquest dimecres al Casal Cívic de Can Aurell. El senador ha dit que Catalunya continua sent patrocinadora de l'Estat malgrat no sortir en els títols de crèdit i per això, després de demostrar al carrer que volem decidir el futur, ara cal reiterar-ho votant a les eleccions europees. I a més, nosaltres demanem que Convergència i Unió i també les forces que defensen el dret a decidir tinguin un gran recolzament, perquè també és una manera de demostrar a Europa que d'una forma cívica, pacífica, sense crispació, diguin el que diguin alguns, sinó tot el contrari, doncs amb tot el civisme nosaltres volem manifestar-nos de la forma més pacífica que hi ha, que és a les urnes, democràticament, i expressar la voluntat d'un poble, que és allò que diem, si tenim capacitat d'omplir els carrers, que també tinguem la capacitat d'omplir les urnes. Cleries també ha criticat l'excés de triomfalisme econòmic del president del govern i del missatge de la por en el procés sobiranista del seu ministre d'Exteriors. L'acte ha comptat amb la intervenció de la regidora Cristina Valverde, que ha alertat dels problemes socials derivats de la crisi. El Partit Popular demana una condemna rotunda de totes les forces polítiques als incidents d'aquest dimecres a Vilanova, on els líders populars Cristóbal Montoro i Alicia Sánchez Camacho han estat atacats per un grup de manifestants. Així ho ha expressat el president de la formació a Terrassa, Gabriel Turmó, en un acte de campanya al Mercat de Sant Pere. Turmó considera aquests fets una conseqüència de la crispació, ha dit, que han produït els partits sobiranistes. O sigui, situació de crispació hi és. I el que ens preocupa, i pensem que és una irresponsabilitat, és que persones doncs, amb altres responsabilitats, aquí faig doncs, cita expressa un polític terrassenc com en Josep Rull, relativitzin sobre aquesta situació. No s'està fent de l'anècdota el que diuen categoria. El problema és que la categoria és el problema. El PP, encara a la recta final de la campanya, fent una crida a la participació el proper diumenge i demanant el vot popular per garantir la sortida de la crisi i la unitat d'Espanya. És necessari no donar un pas enrere, no donar suport a aquelles polítiques que van situar Espanya doncs, pràcticament a la quiebra i a punt del rescat i donar recolzament a les polítiques que ens estan portant per la línia de la recuperació econòmica, de la creació de llocs de treball, que per tant el principal objectiu que és el de sortir de la crisi i també per aquelles polítiques que són les que defensarà el Partit Popular per garantitzar la unitat d'Espanya. Turmó també ha dit que ara estem en un punt decisiu per a l'impuls de polítiques de reactivació econòmica, moltes de les quals venen directament de Brussel·les. El cap de llista d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Ernest Urtasun, ha passat aquest dimecres per Terrassa i ha explicat al centre cívic president Macià a Sant Pere Nord els eixos del programa electoral de la formació Roig Verda. L'acte l'han presentat els coordinadors d'Iniciativa i Esquerra Unida Terrassa que han fet una crida a la participació en aquestes europees. Els partits del règim actual, populars, socialistes i convergents, estan fent una campanya avorrida i gens engrescadora. Volen i els interessa una participació mínima a les eleccions d'aquest diumenge. Urtasun ha fet un discurs en el que ha reivindicat el paper decisiu d'Iniciativa per lluitar contra les retallades a Europa i per defensar els drets socials. El líder ecosocialista ha criticat també la presència de líders socialistes europeus com Manuel Valls i Martin Schulz en el míting central del PSC que en aquells moments tenia lloc a Barcelona. Martin Schulz, el líder dels socialistes europeus, que va celebrar el rescat bancari a Espanya i que va animar el govern del PP a seguir amb les reformes. I què dir de Manuel Valls? El més gran retallador de la cinquena, la quarta i la tercera República Francesa està avui a Barcelona fent un acte amb el PSC. I és per això avui que volem fer una apel·lació a tota aquella gent que durant molt de temps ha votat socialista davant de la renúncia dels socialistes que avui votin Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida perquè és la força que avui representa els valors de l'esquerra Europa. Per a Urtasun, votar Iniciativa Esquerra Unida és fer un vot de càstig a les retallades i a l'austeritat.
Moment ara pels esports, per repassar l'actualitat esportiva que passa pel partit que va perdre ahir el Club Natació Terrassa i que va donar el títol de Lliga a l'Atlètic Barceloneta. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Doncs sí, esperàvem alguna sorpresa. De fet, s'ha de dir que el Natació va oferir una molt bona imatge, però clar, ja dic, contra un equip que fa més de 2 anys que no perd cap partit, pràcticament, en la Lliga Domèstica, la Lliga Nacional, és evidentment és molt complicat. Anem a parlar d'aquest partit d'ahir. El Natació, com dèiem, va fer un bon partit, digne d'una final, però l'Atlètic Barceloneta va tirar d'ofici i va sumar la 9a lliga consecutiva en un partit marcat. Per la intensitat defensiva, els mariners es van imposar per 3-6. L'Atlètic Barceloneta s'ha proclamat aquest dimecres campió de Lliga després de derrotar per 3-6 al Club Natació Terrassa en el tercer partit de la final del play-off disputat a l'àrea olímpica. El conjunt de Dani Nart ha exhibit el nivell digne d'una final. Ha fet el millor partit de l'eliminatòria, realitzat un gran treball defensiu per minimitzar el potencial ofensiu del rival. A més, Iñaki Aguilar ha estat excepcional sota pals. Però ni això ni el suport de l'afició, que ha omplert la graderia, han estat suficients per derrotar el gran dominador del waterpolo espanyol dels últims anys, tot i deixar-los amb només 6 gols. Després d'un primer període esperançador amb un empat a 1, un parcial d'1-3 del Barceloneta ha deixat encarrilat el partit, arribant-se al descans amb un tanteig de 2-4. A la represa, el Natació ha recuperat el nivell defensiu, però en atac tenia molts problemes per superar Dani López Pinedo. El 5è gol del Barceloneta, obra de Felipe Perrone, ha acabat de sentenciar el partit i l'eliminatòria. Carrillo ha donat esperances amb el 3-5, però Petkovic ha marcat l'últim gol del partit. La sensació al final és que els de Nart mereixien molt més en aquesta eliminatòria. Tenen molta qualitat, això és veritat, però hi ha moments que s'ha de demostrar i avui crec que el Barceloneta no ha sigut superior al Terrassa en cap moment. Però jo crec que podem estar contents perquè hem quedat segons de l'altra lliga, que és com quedar primers. És molt difícil competir com un pressupost tant com el del Barceloneta i la gent del Terrassa ha d'estar orgullosa. Content, doncs, bé, perquè darrere aquest segon resultat hi ha moltíssim de treball. Hem de pensar que estem jugant contra el millor Barceloneta. Un Barceloneta que d'aquí pocs dies ha de jugar a la Final Six. Un Barceloneta que ha estat preparant aquest partit amb equips europeus, a nivell europeu, que ha estat competint a Europa, que té nivell europeu. És el 9è títol consecutiu per als mariners i el 14è en la història del club. A final de mes buscaran també ser campions d'Europa. A més del títol de Lliga, l'Atlètic Barceloneta ha rebut una de les distincions individuals. Ha estat per Albert Espanyol com a màxim realitzador de la competició. Els altres 2 premis han estat per a 2 exjugadors del Natació Terrassa, que ara militen al Mataró, tercer classificat de la fase regular. És Dylan Pialkov, ha estat escollit millor jugador de la Lliga, i Michel Diakonov, millor porter. No deixem el waterpolo. D'aquí poc podrien haver-hi canvis en els partits. Una normativa de la Federació Internacional de Natació proposa reduir el nombre de jugadors i jugadores en els partits i fer-ho en dimensions més petites. Segueixen les proves dins l'aigua per tastar el que pot ser el futur del waterpolo. Reducció del camp de joc o el fet de reduir el nombre de jugadors i jugadores a l'aigua són 2 dels canvis substancials que, segons els propis entrenadors que ja ho han provat, canvien radicalment la manera d'entendre el waterpolo. Ahir els protagonistes d'aquest test van ser els primers equips femenins del Sant Andreu i el Mediterrani, en un duel que va acabar amb victòria del Sant Andreu per 8-9. És buscar noves maneres d'intentar promocionar el waterpolo, que sigui més vistós, que sigui que el públic ho entengui més, etc. No? Són provatures, eh? Jo personalment penso que no del tot gaire reeixides. Penso que encara s'han de fer moltes més proves, inclús introduir nous elements de canvi, perquè aquest objectiu de promocionar el nostre esport, que sigui més vistós, que la gent ho entengui més, es tenen de fer uns canvis més substancials que no pas els que es proposen. No? Benvinguts sigui a les proves, però jo crec que encara estem una miqueta lluny d'aconseguir aquest objectiu. Aquestes proves també es van fer la setmana passada amb la participació del primer equip del Centre Natació Mataró Quadis i del Medi Masculí. En aquell duel, el Mediterrani va plantejar el partit sense boia i el Mataró amb un jugador en aquesta posició.
Més coses, el Terrassa Futbol Club ja prepara consciència del partit de tornada a Linares. El conjunt de Miqui Carrillo sap que es trobarà un rival molt fora a casa, però un dels obstacles que haurà de superar, a més de l'ambient que es viurà, és la superfície del terreny de joc. El municipal de Linarejos és de gespa natural. Tot i que el Terrassa ja ha jugat aquesta temporada en algun camp d'aquesta superfície, està clar que els agarencs estan acostumats a la gespa artificial de l'Olímpic. Per aquesta raó, el Terrassa s'està entrenant durant aquesta setmana al CAR de Sant Cugat per poder-se adaptar millor a les condicions del terreny de joc del Linares Deportivo. Tot i això, Carrillo no vol excuses sobre aquest aspecte a l'hora d'afrontar la tornada de l'eliminatòria. És un condicionant, no? Nosaltres hem d'adaptar-se a les circumstàncies, no? No podem buscar excusa ni molt menys, és un circuit diferent, avui és un dia per adaptar-se a la gespa, a les botes noves, o el que sigui, i ja està, no hi ha més. És un camp de gespa que hi ha partits de tercera edició que hi ha gespa natural i hem d'adaptar-se i competir a qualsevol superfície, no serveix d'excusa. Doncs demà ampliarem aquesta prèvia del partit entre el Linares i el Terrassa, repassant una miqueta l'última hora, l'hora dels dos equips, tant del Linares com del Terrassa. Molt bé, gràcies, Joan. Molt Vinga, bona nit. Te trobem demà. Adéu. La revista Llibre Vallesos, Gent, Terra i Patrimoni ha estat reconeguda amb el premi a la millor revista catalana en el marc de la primera nit de les revistes i la premsa en català. La vetllada s'ha fet aquest dimecres al Convent dels Àngels de Barcelona. L'Associació del Concurs Internacional de Música Maria Canals de Barcelona ha visitat aquest dijous Terrassa. Des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre, un piano de cua ha presidit el Raval de Montserrat a disposició de tothom qui volgués tocar-lo. D'aquesta manera, les notes del piano s'han deixat escoltar durant tota la jornada a mans dels ciutadans. Alguns amb prou coneixement de l'instrument, d'altres compartint l'experiència amb els més menuts. I alguns curiosos que s'han apropat a la improvisada actuació de carrer. El Concurs Internacional d'Execució Musical Maria Canals de Barcelona ha arribat aquest any a la 60a edició. El Teatre Principal acull avui i demà l'activitat Conten els més xics, organitzada per la Casa de la Música Popular de Terrassa amb la col·laboració de l'Ajuntament. Canten els més xics presenta la cantata Ràdio Alioli. Es tracta d'un treball realitzat a partir d'una selecció de cançons extretes del CD Musiquetes per a la Bressola. Amb imatges i la música d'aquesta activitat els deixem. Recordin que tenen més notícies al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció. Fins demà, que vagi molt bé.